nom de la Junta Directiva i de les persones actives de l'Associació de Veïns del barri de Sant Marcel·lí, moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Ara us presentaré a les persones que m'acompanyen a la taula. En primer lloc, Neus Fàbregas, a la meva esquerra, que també ha fet un esforç econòmic per a aquesta publicació poder veure la llum. En primer lloc, regidora de... espera. Ara us presentaré a les persones que m'acompanyen a la taula. En primer lloc, Neus Fàbregas, regidora de Participació Ciutadana i Acció Veïnal de l'Ajuntament de València, a la que hem d'agrair l'important esforç econòmic patrocinant el llibre que anem a presentar. Moltes gràcies també a Imma, que està a la meva esquerra, que és directora de la Caixa Popular del nostre barri. A la meva dreta tinc a Lorena, gerent de Rambleta, que també han fet un esforç econòmic per a aquesta publicació. Veuran la llum. Disculpeu, però, claro, después de 40 anys, uno se pone nerviós. Volíem fer palès a les veïnes i veïns joves o als nouvinguts al barri que foren conscients que totes les infraestructures i equipaments de què gaudim actualment en el barri són fruit de la lluita veïnal. També ens interessava mostrar que l'Associació de Veïns ha estat durant tots aquests anys una autèntica escola de democràcia i participació. Ha estat una organització on les decisions s'han pres de forma col·lectiva, comptant sempre amb l'opinió de la part afectada, és a dir, de les veïnes del barri, de la zona o del carrer afectat. Per altra banda, no podien deixar d'explicitar el nostre estil de treball, de reivindicació argumentada, propositiva i amb alternatives viables, intentant sempre que ha estat possible el consens i, sobretot, amb un alt component de constància i perseverança. Volíem també retre un homenatge a totes les dones i homes que han treballat o estan treballant en l'Associació de Veïnes i Veïns, dedicant temps de la seva vida per a que el barri es visca millor, i de manera especial a les que ja no estan entre nosaltres. Finalment, fer memòria, contar una xicoteta història d'un barri obrer del sud de la ciutat de València. Sabem que la nostra és una història senzilla i modesta i en molts aspectes comuna a la d'altres barris de la ciutat, però no per això deixa de ser menys interessant que siga coneguda per la resta de ciutadans i ciutadanes. La política actual ha deixat de tindre somnis i utopies. Hem de recuperar entre totes i tots, ciutadans i administracions, l'ideal en la política i anar més enllà del dia a dia, d'allò possible. Si des de l'Associació de Veïns i Veïnes no haguem somiat en el barri que volíem, avui no tindríem el barri que tenim, amb uns equipaments públics més que dignes. En aquest sentit, els autors han recollit amb títol tan encertat de El barri que vam imaginar. Aquest esperit col·lectiu que enmarca el treball realitzat per la nostra entitat durant 40 anys. Per tal de portar endavant aquest projecte, vam optar per buscar un equip de professionals multidisciplinar que poguera fer aquesta tasca d'estudi, anàlisi i investigació del treball de l'associació des de 1976
al 2016 i, sobretot, de quina manera ha ajudat a la transformació del barri de Sant Marcel·lí. L'equip que va acceptar aquest repte està format per Tono Vizcaíno, Aida Vizcaíno i Aiza Pérez, amb col·laboració dels becaris Lara i Marc i de l'il·lustrador Carles Rodrigo, als quals agraïm de debò la gran implicació en aquest projecte. Després de la lectura del llibre guia, podem dir que els autors heu demostrat una gran capacitat de síntesi. Doncs, d'altra manera, haguera calgut més d'un volum per a recollir tot allò que volien donar a conèixer a la seva edició. Des de l'Associació de Veïns i Veïnes pensem que heu descobert allò que hem fet, per què ho hem fet i com ho hem fet. I també aquest esperit col·lectiu de lluita davant la situació adversa d'Illa, enclavada en la perifèria del sud de la ciutat, en la que es trobava el barri en la dècada dels 70 el passat segle. Moltes gràcies. Gràcies, Amore. Bueno, doncs jo no me vull estendre molt perquè el moment és vostre, és del veïnat, és dels barris, és de les associacions que convé a nombrar-nos, sou moltíssims les que esteu ací. Jo crec que és un gran plaer per a l'Ajuntament i des de la regidoria de participació poder haver estat acompanyant en aquest procés. Abans de l'estiu, ara ho recordàvem abans, que ja estava i que de fet en festes s'anava a presentar i estem al març. Clar, les coses en carinyo triguen més de lo que pensem, però ja tenim ahí el llibre que és la memòria d'un barri que té la mateixa edat que jo. Imagineu-vos la vida del barri, és gran i extensa i amb moltes lluites, i és molt important per a la memòria que estiga escrita, que se puga llegir, que se puga palpar d'on venim, on estem i on volem anar. Que imaginem, que somiem i que se puga fer realitat, que no només siga un somni el que imaginem, sinó que de veritat li fiquem mans, li fiquem cos, li fiquem ànima i fiquem unió i fiquem associacions i persones que en comú puguem ficar al centre les persones i que acompanyen a un barri i, lògicament, a una ciutat que en aquest Ajuntament, com sabeu, el govern Arnau, està amb vosaltres. De fet, gràcies a aquesta iniciativa tan important, en la modalitat de les subvencions d'este any de foment de l'associacionisme, hem ficat aquesta modalitat per a poder acompanyar altres barris que tinguin aquesta iniciativa de ficar per escrit, de ficar memòria de la seva història, que puguen tindre també un acompanyament des de la institució, des de l'Ajuntament, per a poder tindre físicament este llibre. Llavors crec que és important, és un plaer, de veritat, haver compartit aquest procés, haver llegit el llibre, haver deixat el pròleg d'algo que inicia des de dins i que continuem treballant en les associacions, en els barris i continuem construint ciutat. Moltíssimes gràcies. Estic segura que molts de vosaltres conegueu a Caixa Popular, però m'aneu a permetre que vos faig una breu presentació. Caixa Popular és una neixen a la Quas en el 1978, l'any passat van complir 40 anys, exactament igual que l'associació de veïns del barri. I som una cooperativa de treball associat, fruit de l'actitud solidària d'associació d'esforços i d'idees, d'il·lusions i de valors de persones que creuen en un projecte en comú. Tindre persones compromeses amb la societat és el repte més important de totes les organitzacions. I en Caixa estem convençuts que aquest és un bon camí per aconseguir una societat més justa i avançada. Com a cooperativa de treball associat tenim una forma diferent de fer empresa, en el qual els objectius econòmics i empresarials s'integren en objectius de caràcter social, aconseguint així un creixement econòmic basat en l'ocupació
i equitat social i la igualtat. Des de Caixa animem projectes associatius que busquen millorar aspectes puntuals de la societat valenciana, bé siguin de caràcter econòmic com de tipus educatiu, social, cultural o esportiu. Estem convençuts que les associacions són la base de la societat civil i que a través d'elles es canalitzen les inquietuds de la gent, sent la millor manera de fer front a necessitats comuns. En Caixa som conscients d'aquesta importància i per això tenim el ferm compromís de col·laborar amb elles. Però bé, avui no estem ací per a parlar de nosaltres, estem ací per a recolzar a l'Associació de Veïns del barri Sant Marcelí en una fantàstica iniciativa com és la publicació del llibre El barri que vam imaginar. Un llibre que us animem a llegir, ja que en la seva lectura aneu a gaudir de part de la història del nostre barri i el que és més important, aneu a conèixer de primera mà el que unes persones amb implicació, constància i persistència han lluitat per a tindre avui en dia un barri del que tots ens podem sentir orgullosos. Moltes gràcies a tots. Ara li donem la paraula a Lorena. Así. Buenas tardes y gracias a todos por venir. ¿Qué os vamos a decir nosotros, no? Somos un ejemplo vivo de esta lucha incesante y vecinal durante 40 años, de la que conocemos muy bien, además, por el acercamiento que tenemos con la asociación de vecinos, de la que sentimos completamente admiración. Esa lucha durante 40 años por el interés general frente al interés común, o sea, frente al interés particular. Y esa lucha por tener un barrio digno, con instalaciones punteras, más que dignas, son incluso punteras, pues no nos hace otra cosa que sentir admiración, y para nosotros es un honor, y de verdad que lo digo de corazón, un honor de todo el equipo de Rambleta formar parte de esta historia y de este barrio. Creo, quizás porque conozco en profundidad el trabajo que desarrolla la Asociación de Vecinos, que pocas asociaciones hay así en la ciudad, que ellos nos han dado a conocer la importancia vital de la Asociación de Vecinos en cualquier barrio y en cualquier población, y que nunca dejen, ¿no?, esta lucha, que no cesen, para que el barrio siga en el mismo camino que llega hasta ahora y que no acabe como hubiese acabado sin esa lucha, ¿no?, siendo casi un barrio dormitorio de la ciudad de Valencia. Así que lo he dicho, un honor formar parte de esta historia. Gracias. Primer de tot, volíem reiterar les gràcies que ja ha donat Maria, perquè totes les entitats que han precedit aquesta taula han sigut essencials per a que aquest projecte es poguera dur endavant. Aleshores volem començar per donar les gràcies a l'Ajuntament de València, en concret a la regidoria de participació, perquè sense ells aquest projecte no haguera tirat endavant, a Caixa Popular, perquè una vegada més ha fet gala de la seva implicació i el seu compromís amb les realitats locals, i per descomptat també a l'Espai Rambleta, perquè és reflex, el fet que avui estiguem així és reflex precisament d'aquesta bona sintonia que n'hi ha entre l'associació i el barri en general i aquest edifici tan magnífic. Aleshores, gràcies de nou a totes les entitats, i en el meu cas com a representant de l'equip que ha fet aquest projecte volem també agrair de veritat a l'associació que comptaren amb nosaltres per a fer aquest projecte, que tinguérem un tracte tan pròxim, ens sentirem com en casa des del primer dia que estiguérem en ells, i també un aspecte que s'ha de valorar molt, que és el fet que ens donarem molta llibertat per a fer aquest projecte, i això és de valorar, perquè moltes voltes quan parlen d'un mateix, una institució, no sempre és fàcil que tu donen tanta llibertat per a plantejar tu el projecte de la manera que vols. Aleshores, gràcies també. I gràcies a totes les persones que s'han implicat en el projecte i a tots i totes les que heu vingut avui. La idea un poc de la presentació és explicar-vos com va sorgir aquest projecte, com l'abordarem i què trobareu en aquest llibre. Primer de tot hem de dir que la manera en què vam plantejar el projecte va estar determinada des d'un primer moment per una cosa que ens digueren els membres de l'associació. Ells ens digueren, volem deixar constància de 40 anys de reivindicacions, però no volem fer una crònica, és a dir, no volem fer un llistat d'esdeveniments, de dates i de noms, perquè això després sembla que no és massa atractiu per a la gent. Aleshores,
i el plantejament inicial ens va fer concebre el llibre, el projecte, d'una manera concreta i abordar la temàtica, estudiar-la d'una manera també molt particular. En aquest sentit, l'equip, l'autoria del llibre, que som 3 persones, som un equip multidisciplinar, estan Aida i Leiza, que són sociòlogues, i jo, que soc historiador, i el projecte està plantejat en aquesta doble mirada de sociologia i història. Aleshores, a partir d'aquest plantejament inicial, el que farem va ser acudir a 4 fonts d'informació principal, a través de les quals construirem el nostre discurs. Una d'elles, que és molt important, va ser la de les entrevistes. Farem entrevistes a membres de l'associació, però també a gent del barri, per obtindre aquesta visió més extensa, més àmplia, sobre el que era el moviment veïnal, però també com la gent de fora del moviment l'ha viscut. El tema de les entrevistes és fonamental perquè es dona molta informació, es parla de la memòria viva d'aquest moviment i per tant li dona un valor afegit al projecte. Una segona de les potes d'aquesta investigació va ser l'observació de l'escenari urbà. Un dels nostres interessos era veure com el veïnat de Sant Marcel·lí interactua en el barri, en el teixit urbà, tant en el dia a dia, és a dir, en els escenaris més quotidians, com també en els moments més extraordinaris, com poden ser, per exemple, les festes populars. Altra de les potes de la investigació va ser la documentació que té l'associació en la seva seu, que és una documentació valuosíssima, perquè tenen, per exemple, totes les revistes que s'editen des dels anys 70, tenen un arxiu fotogràfic extensíssim i molt ric d'imatges que ens parlen des dels anys 40-50, abans que se creara el barri, quan tot això era horta. Des d'aquest moment fins a l'actualitat tenen un registre de fotos molt interessant. També analitzarem els cartells de les festes, les actes de les assemblees, és a dir, teníem ahir molta informació. I una quarta pota era la de la premsa, l'anàlisi de premsa des dels anys 70 fins a l'actualitat. Així volem donar les gràcies a Marc Cornadó i a Lara Albero, que estan també per ahí darrere, ara no els veig però sé que estan per ahí, que són 2 estudiants de la doble titulació de Sociologia i Ciències Polítiques que es van implicar en aquesta primera fase del projecte de recuperació, compilació i sistematització de la informació i s'encarregaren de la part de la premsa, de recollir la premsa, d'oferir una primera visió de què estava contant la premsa des de fora sobre el moviment veïnal i per tant volem donar-los les gràcies una vegada més per la seva implicació i per el seu treball. A partir de tota aquesta informació us podeu imaginar que teníem una quantitat de dades ingent, teníem centenars, inclús milers de fotos, d'articles, de noms, de dates, teníem moltíssima informació i calia posar un poquet d'ordre. Com us havíem comentat, la idea era no fer una crònica i a banda teníem un objectiu en ment molt clar i era a qui ens volíem adreçar nosaltres, a un perfil de públic específic. És veritat que aquesta temàtica, la temàtica dels moviments veïnals, té una sèrie de perfils de públic o de públic potencial que pot ser molt sensible i pot estar molt interessat en aquest tipus de llibres. Per un costat esteu la majoria de vosaltres que sou veïns i veïnes del barri i que per tant un llibre sobre el barri us pot interessar i també estan aquestes persones que potser no són del barri, que són d'unes generacions que tenen més de 45-50 anys i que han viscut també en primera persona els moviments veïnals d'altres punts de la ciutat o altres tipus de moviments socials. Aleshores, d'alguna manera, el que puguen trobar en les pàgines d'aquest llibre es pot sonar familiar i reviure aquestes experiències que també han viscut. Però nosaltres, a banda d'aquest tipus de públic potencial, volem adreçar-nos a un perfil de gent jove, de menors de 40 anys, que puguen estar interessats en la ciutat, en la seva realitat i en la seva història, però que moltes voltes desconeixen la importància del moviment veïnal. Aleshores, d'alguna manera volem redescobrir la ciutat a través d'una dimensió diferent, la del moviment veïnal, i fer palesa la importància que té aquest moviment no sols en la transformació de l'espai urbà, sinó també en tot l'aprenentatge polític i social que n'hi ha al darrere. Bé, la idea aleshores és que en funció d'aquesta idea d'arribar a aquest públic jove, plantejarem un concepte de llibre i un disseny d'acord amb aquest concepte de llibre particular que ara vos comentaré com era. Teníem un punt de partida que era no volem fer una crònica, com us he comentat al principi,
teníem aquest valor afegit de tindre les experiències en primera persona dels protagonistes d'aquest moviment. Volíem adreçar-nos a un públic jove que a priori potser no estigui interessat en el tema, però volíem fer que li interessara, i a banda hi havia un aspecte fonamental que era que Sant Marcel·lí és un barri prou desconegut per la ciutat. La resta de la ciutat realment potser ha sentit parlar del barri, però no sap ni on està ni com és. Aleshores, partint d'aquestes realitats, diguem, quin concepte de llibre podem fer? I vam pensar que la millor forma de plasmar tot això era fent un llibre guia. Això és un llibre guia sobre les experiències veïnals de Sant Marcel·lí. Què vol dir? Que hem plantejat com si fos una guia turística, entre cometes, per a conèixer el barri, però a través de les vivències del veïnat. Així no tenen cabuda els grans monuments i els grans edificis. Així el que tenen cabuda són els espais quotidians, és a dir, aquells que ens trobem quan girem un cantó o quan anem a una plaça o quan veiem un solar abandonat, i recuperem aquests espais per a contar una sèrie d'històries, històries quotidianes i històries extraordinàries del veïnat de Sant Marcel·lí. Aleshores, com veieu en aquesta imatge, el llibre s'organitza a partir d'un plànol del barri, on cada punt és un lloc del barri i és també un capítol del llibre. En aquests punts, en aquests capítols, el que fem és parlar de, per exemple, reivindicacions històriques de l'associació de veïns, com pugui ser les mobilitzacions per l'ampliació del cementeri general, el soterrament de les vies de l'AVE, o situacions com la que estem vivint, el reivindicar aquest espai com a centre cultural per al barri, el parc de la Rambleta, però també hi ha capítols que es parlen d'altres realitats, com les festes populars, o per exemple com la Unió Musical de l'Horta, que també va ser una iniciativa en origen de l'Associació de Veïnes i Veïns, i altres capítols que ens parlen de la realitat sociodemogràfica de Sant Marcel·lí. La idea és que en conjunt estos capítols ens permeten entendre per què Sant Marcel·lí és com és en l'actualitat, és a dir, fer un poc la vista enrere i entendre per què el barri és com és avui en dia. I evidentment no podem entendre la realitat del barri sense l'associació. Sabeu que Sant Marcel·lí és un barri jove que va ser fundat en els anys 50, que des del principi arrossegava tota una sèrie de problemàtiques, de mancances de dotacions i d'equipaments, i que això va explotar d'alguna manera en els anys 70 per la coincidència d'una sèrie de factors, entre ells un retorn, per dir-ho així, revolucionari, que també tenim present avui en la sala, que va ser el germen de l'associació de veïnes i veïns. I gràcies a la lluita de 40 anys d'esta associació s'ha aconseguit transformar el barri d'un barri dormitori, com se deia al principi, en un barri molt més amable. Així és molt interessant recalcar que l'associació s'ha esforçat molt perquè aquest barri dormitori acabarà tenint una essència quasi de poble, els llaços de solidaritat, les festes populars, la banda del poble, entre cometes, feren acte de presència. Aleshores, tota aquesta idea queda recollida en el llibre. També volem dir que aquest llibre, com és una guia, està fet per a ser llegit in situ, és a dir, tu pots agafar el llibre, vindre al barri i anar recorrent els punts, els diferents capítols, llegint el text i evocant aquestes lluites i aquestes reivindicacions a través del text. Evidentment, si voleu llegir-lo en casa, podeu llegir-lo, però que la idea és que també, si voleu, té el format adequat per a vindre al barri i conèixer-lo, que era en part el que volíem fer, redescobrir el barri a molta gent que o que no el coneix o que té unes referències molt llunyanes. I al mateix temps, és un llibre que no està fet necessàriament per a ser llegit de principi a fi, sinó que se pot alterar l'ordre, pots anar d'un capítol a un altre sense seguir un ordre concret, perquè de la mateixa manera que entenem que ni el barri ni el moviment té una lectura única, aquest llibre tampoc s'ha de llegir només d'una manera, sinó que cadascú és lliure de llegir-lo com millor li convinga o com millor pense que li agradarà. Bé, en conseqüència amb aquest concepte de llibre guia, plantejarem un disseny, se va plantejar un disseny que anarà en consonància. En aquest cas comptarem amb Carles Rodrigo, que està també per així per la sala fent fotos, i la idea un poc, la inspiració és un poc aquest disseny pamfletari característic de la transició, que tots tenim en ment, la idea està de les fotocòpies, les fotos que se fotocopien damunt de les fotocòpies, l'ús del negre sobre el blanc, una cosa molt bàsica, molt manual, d'alguna manera queda recollida en este llibre a través del disseny, i també fins i tot els acabats, la textura del paper, evoquen un tipus de paper com més envellit.
Però al mateix temps també s'han volgut fer alguns gestos còmplices a altres referents, com pugui ser les avantguardes russes, perquè és un tipus d'estètica que recorda un poc a la idea de la mobilització, del moviment, el moviment veïnal en aquest cas. Aleshores, per això utilitzarem un color tan cridaner, un color taronja molt fort, fent un poc un gest a aquests moviments de l'avantguarda russa que solien gastar el blanc, el negre i un color molt fort, generalment el roig, però nosaltres l'hem canviat al taronja per a donar-li un aspecte un poc més modern. I un tipus de lletra que és molt potent també, que té molta personalitat com el moviment veïnal mateix. Així que al llarg del llibre trobareu la combinació d'aquests colors i les tipografies i aquests acabats. Al mateix temps, per a fer que el text siga més dinàmic, hem introduït una sèrie de recursos que, a banda de donar-li més varietat, també permeten donar veu a gens que tenen que veure amb aquest moviment. Per exemple, introduïm reculls de premsa per a veure com des dels diaris veien determinades accions del moviment veïnal. Introduïm, òbviament, la visió, la veu del moviment veïnal a través, per exemple, de les cites que extraiem de les entrevistes, a través també de les fotos, que sempre hem respectat que siguin fotos en blanc i negre o en color, perquè també ens parlen de l'època en què s'han fet, fragments de les seues revistes, i un recurs que a nosaltres ens agrada molt, que és els dels lemes de les manifestacions i les mobilitzacions, com teniu així un exemple. Ens semblaven que eren tan potents i tenien tanta força que els hem volgut donar quasi una funció de recurs gràfic, quasi com si fos una imatge. Per això, si fullegeu el llibre, trobareu algunes pàgines que estan ocupades plenament per aquests lemes que són tan interessants. També introduïm altres recursos com cronogrames, com esquemes. En este que teniu en imatge és una visió esquemàtica de la primera gran manifestació, una de les primeres grans manifestacions del barri, però n'hi ha un recurs del qual estem especialment contents i esperem que també us agrada a vosaltres, que és que si els que teniu per ahí el llibre veureu que n'hi ha una pàgina en pegatines que se poden llevar del paper, que són pegatines referides a les grans mobilitzacions, les pegatines que van utilitzar des del moviment veïnal per a algunes de les seues grans reivindicacions, les reivindicacions històriques. Aleshores, decidirem incloure aquest recurs perquè, per una banda, incideix molt en la idea que és un llibre interactiu, que tu pots interactuar en ell, t'envens en ell al barri, tens les pegatines que pots posar, per exemple, per la portada, per l'interior, en un altre objecte o fins i tot per el carrer, en el sector de l'Ajuntament, que no escolta aquesta part, però si voleu també podeu posar les pegatines per el carrer, i al mateix temps era com un xicotet homenatge que volíem fer a aquestes grans reivindicacions i a d'alguna manera donar nova vida a aquestes reivindicacions a través de les pegatines. I res, ja estem acabant la presentació, simplement dir que per a nosaltres, per a l'equip, ha sigut un projecte molt enriquidor en diferents sentits. Des d'un punt de vista professional ha sigut molt interessant perquè ens ha permès conèixer de primera mà i aprofundir en la memòria viva del barri i una part de la memòria viva de la ciutat, i per tant ha sigut molt, molt interessant. Des d'un punt de vista personal també, perquè com comentàvem al principi, ens tractaren des de l'associació molt bé, amb molta confiança, i han estat sempre molt pendents de nosaltres i ens han ajudat sempre que teníem algun dubte, algun problema, sempre estaven ahí, per tant això s'ha d'agrair. I potser el més interessant és que ha sigut molt satisfactori també com a ciutadans de València, perquè a banda de descobrir un barri que era prou desconegut per a nosaltres, també ens ha permès ser encara més conscients de tot aquest aprenentatge democràtic que implica el moviment veïnal, en concret el moviment veïnal de Sant Marcel·lí. I fem aquesta reivindicació perquè és veritat que en l'actualitat la gent jove no valora el moviment veïnal com s'hauria de valorar. D'alguna manera hi ha molta gent que considera que és una cosa del passat, que ja està passat de moda, que no té funció, i això pot donar a entendre a algunes persones que com si el moviment veïnal hagués fracassat, però nosaltres pensem que no té res a veure, que realment el moviment veïnal és un moviment exitós i que l'èxit no s'ha de mesurar per aquests grans assoliments de soterrar les vies de l'AVE o d'aconseguir el parc de la Rapleta o el que siga, sinó que l'èxit és que una sèrie de persones decidiren juntar-se en el seu moment i fins a l'actualitat
per a organitzar-se i actuar per a canviar una situació en la qual estaven en desacord i que damunt ho feren no només per el seu bé sinó per el bé comú, i això és el que realment és un èxit. I té igual que siga un moviment veïnal o siga el ciberactivisme o siga el fer unes pràctiques quotidianes compromeses o que siga el 15M. El que de veritat importa és que n'hi hagi aquesta col·laboració i aquesta acció conjunta entre un grup de ciutadans. I només per a tancar, ens agrada molt aquesta foto per a tancar la presentació. Aquesta imatge és la portada de la revista de l'Associació de Veïnes i Veïns de Sant Marcel·lí de l'any 89 i se plantejaven amb molt d'humor com seria el barri de Sant Marcel·lí en l'any 2000 i posen dalt una il·lustració d'un escenari urbà futurista de ciència-ficció en astronautes, naus espacials i demés, i a la part de baix n'hi ha una escena com molt més quotidiana, d'un jardí amb gent que passeja, que juga o que simplement està descansant. Aleshores, ara, des de l'experiència que tenim curta encara de segle XXI, podem veure que, evidentment, Sant Marcel·lí té poc d'aquesta visió futurista, però realment no fa falta, perquè realment Sant Marcel·lí s'assembla molt més actualment a la imatge que teniu baix i és una imatge d'un barri més amable, un barri on se pot viure i conviure, i aquest és el gran assoliment que ha fet l'Associació de Veïnes i Veïns de Sant Marcel·lí. I això és tot.